La Biblioteca Lambert Mata torna a promocionar el còmic en general i, sobretot, del fons que disposa d'historietes il·lustrades. La voluntat és donar a conèixer al gran públic tot el material i atraure nous lectors. És la sisena edició de la setmana temàtica que es dedica al còmic. I és la forma, doncs, que comencen. Perquè diuen, no, és que el còmic a mi no m'agrada. Nosaltres sempre diem que hi ha còmic per tots els gustos, per totes les edats i per a tothom. Des de cuina, passant per història, còmic social, ja no és el típic TVO que només eren llibres per nens, sinó ja per tothom. Un gran exemple és el manga, que va més enllà de l'acció perquè tracta altres temes com l'intriga, el misteri o l'amor. Una exposició de l'editorial especialitzada Norma repassa els principals aspectes d'aquest tipus de còmic d'origen japonès. Una bona manera perquè els més menuts s'aficionin al món de la lectura. Normalment es llegeix al revés. Es comença per l'última pàgina i té una seqüència d'imatges característica que hauria de ser pels adults. A vegades es pot resultar molt més difícil de començar-hi, però els joves, que és allò que dius, no llegeixen, se'ls empassen i ho troben a la primera, la forma d'agafar. No trobes cap nen que digui, ui, això no ho entenc, no ho sé llegir. Demà és l'última oportunitat per gaudir de la mostra dedicada al còmic a la Biblioteca Ripollesa.